T'arriba el tiet barba llarga, sàvies fer un dinar especial. Va dir nens, esteu peus, i va dir menys heu crescut un pam. I a Ignasi i jo li escoltàvem l'aventura de pares lluïs llunyans. Estàvem bé i eren dies tretes, però era difícil treure's del cap, fer volar per damunt del barri aquell regal estrany. Refia baix van situant-nos a una distància prudencial de les senyores que es bronzejaven i dels cotxes apagats. Vam estudiar els corrents de l'aire, vam assecar-nos la suor a les mans. Però el boomerang callava entre les branques, no tornava mai. Però el boomerang em reclamava l'avarícia d'un professional. I van baixar el sol que semblava Nessantai, la Vanessa, com li deu anar. Menjaven pipes amb arrogància, se'n fotien des del banc. És que avorrit d'aquell espectacle va venir el Xavi, que era més gran. Això un tir, feu-vos enrere, això un tir, colla de matats, que això és cani, que això el que vol és un bon joc de braç. I senyors tan boes insistint com saber-se retirar de ser l'Ignasi, però en el meu cas res i la dada. Aquí no molesta, que està bé. Els anys en fins han fet com a si no vaig cap procrear. Vaig pensar en alternatives per si mai es dona el cas. Entre els meus fons no hi haurà mai els detalls. Jo m'esforçaré i l'únic cos en mans tindré de regalar que la infantesa serà divertida, màgica i lliure de tot exacte. Però no hi ha tant temps per perdre i tot alhora només queda un. El boomerang se'n callava, no tornava a fer. Però el boomerang reclamava l'aparició professional. Ei, Pilar, si sents això, una abraçada.